Els gegants del barri Major són la parella més antiga de Cardona, datada de l'any 1834 i obra de Déu Gràcies Valls. Amb motiu del seu 150è aniversari van ser batejats com a Borrell II, vescomte de Cardona, i l'Edgarra. En aquesta ocasió ens visitaran les reproduccions de l'any 2003, obra del cardoní Toni Mujà. Els gegants del barri de la Fira van ser creats l'any 1908 per Miquel Serra, conegut com el sabater Fraret. La parella, coneguda com a Romeu i Julieta, va celebrar el seu centenari l'any 2008, moment en què es va presentar les seves reproduccions, obra també del cardoní Toni Mujal. Sigueu benvinguts i benvingudes a la ciutat de Barcelona, gegants de Cardona. Walk around.